L'alumnat de l'Escola Vall de l'Os es troba immers en la pràctica de la robòtica i és que enguany aquest centre educatiu participa en els Premis RetoTech juntament amb 6 centres més de les comarques de Tarragona. És una oportunitat de fer un passet més enllà amb coses que ja teníem integrades dins a la nostra forma de treballar del Vall de l'Os. Això va ser una oportunitat, nosaltres des de fa un temps ja hem inclòs la robòtica dins l'aula gràcies al suport de la comunitat educativa i fins i tot de l'ajuda que ens fa l'AMPA perquè nosaltres rebem assessorament d'una persona i d'una empresa que ens ajuda. És una part del medi de treballar les ciències i la tecnologia des de molt petits, vale? Entre altres coses perquè hem vist que primera que anem cap a aquest món, no? I segona, que a vegades encara ara les noies, les nenes, ocupen molt pocs llocs en carreres o en estudis o en feines científiques. És una manera de treballar diversos eixos. Aquesta pràctica no és nova a l'aula, ja que des de fa uns 5 cursos l'alumnat des de P4 fins a 6è realitza activitats relacionades amb el món de la robòtica. Hi ha un concepte que és STEM, que és ciència, tecnologia, enginyeria, art i matemàtiques, i llavors es tracta de compaginar una mica tots els elements. Fem una part de programació, una altra part pròpiament de robòtica, que això sempre necessitem un element extern. Ara amb la pandèmia els elements externs han estat una mica reduïts, ara tornem una mica a engegar tot el manipulatiu de robots. I per una altra banda treballem molt el disseny, disseny 2D i disseny 3D. Per dur a terme aquest repte tecnològic a l'aula s'ha lliurat un kit de robòtica i una impressora 3D. És un material que l'utilitzarem tots, entre ells va fins i tot una impressora en 3, bueno, de 3 dimensions que encara no tenim instal·lada ni us ho podem ensenyar, perquè tot això, que això està bé, o sigui, no és un material, aquí ho teniu, ja està. Darrere aquest projecte, que és el que ens va agradar, hi ha tota una proposta educativa, hi ha tot un seguiment, i per tant realment és un material molt interessant, però que va acompanyat, no? Perquè a vegades no tenim formació tampoc com a docents en aquest àmbit, o no tan bona, no? Per participar a aquest concurs, l'alumnat de cicle superior va elaborar un vídeo durant el curs passat. Consisteix en programar... Bueno, de moment encara estem programant bateries, però ara, quan al segon trimestre, començarem a programar robots i farem que se moguin i fem programació, és el que fem més. Pues fem robots, aplicar com... Aprenem a moure'ls i aprendre'ls a enxufar. Hem après a programar com unes bateries que ens van donar perquè van guanyar un concurs i doncs estem aprenent una mica, però encara no del tot. M'agrada molt una cosa que es diu New Piskel, que és una cosa com per dibuixar per un quadradets. L'Escola Vall de l'Os es troba entre els 45 centres educatius catalans seleccionats per participar a aquest projecte impulsat per la Fundació Endesa i el Departament d'Educació i amb el suport de BQ Educación.